El darrer canvi de bateria d'aquest 2016 ha estat el que es va viure a Petra la setmana passada. Martí Sansaloni del Partit Popular va rellevar Salvador Femenies del PI en virtut d'un acord de govern. L'exconseller popular ha agafat les regnes del consistori fins a final de legislatura. Unes setmanes abans a Binissalem, Andreu Villalonga del PP agafava el relleu al també popular Jeroni Salom. Havia dimitit del càrrec dies abans per facilitar l'acord d'estabilitat entre el Partit Popular i Unió per Binissalem. Villalonga ocuparà la bateria els pròxims 15 mesos i el succeirà Víctor Martí d'Unió per Binissalem. A Santa Margalida, Joan Monjo, de Convergència, ha assumit la bateria pels dos anys que queden de legislatura d'acord amb el pacte postelectoral assolit amb el PP. El regionalista va ser investit batle amb els vots de la seva formació i els del Partit Popular. A Lloseta també han canviat de batle aquest 2016. Xema Muñoz, del PSOE, va ser triat primer edil del municipi amb els vots socialistes i les abstencions del PI i Més. Relleva Tolomoya, del PI. A Salva, després de 21 anys a la bateria, Joan Roger, del PP, va deixar de ser primer edil del poble per una moció de censura. L'acord entre Esquerres pel Poble, PI Plataforma d'Independents per Salva i Arrelam, va suposar el canvi de govern municipal amb Joan Sastre, del PI, com a batle. Lluc Major també ha canviat de batle enguany, el segon de la legislatura. És Bernardí Vives, del PI, que ha succeït Jaume Tomàs de Més. El seu mandat és de 16 mesos, quan serà rellevat pel socialista Cori Estarelles, segons l'acord arribat el juny del 2015. A Maria de la Salut, Gabriel Mas del PI va substituir Antoni Mula del PP al capdavant de la bateria. És primer edil com a conseqüència d'un acord signat amb PSOE i Més. L'ecosobiranista Guillem Jordà serà batle l'any que ve. Sineu va ser l'Ajuntament que va dur a terme el primer canvi pactat de bateria. Josep Oliver, del PI, va cedir la vara de comandament a Miquel Gelabert, de Gent per Sineu, que serà batle fins a final de mandat.